mirar, moltes gràcies. Mira. El primer dissabte de cada mes, la plaça de Comas de les Corts es converteix en un mercat. S'hi venen productes artesans i de qualitat de tot tipus, des d'embotits i olives a caramels. Per a molts veïns és una cita obligada. Normalment el dissabte, i sobretot al meu marit, que li encanten comprar les olivetes, el pa, anchoas, bueno, mira, donar la volta aquí a la plaça. He comprado estas olivas porque no las encuentro en otros mercados, en parte también porque aprovecho a darme un paseíto, ¿no? En un cantó de la plaça s'hi ubiquen les botigues d'Espai d'Art, l'Associació d'Artesans de les Corts, i de l'altra els productes d'alimentació del col·lectiu d'artesans de Mador. Es tracta de productes de proximitat i en molts casos ecològics. En aquest cas els embotits són de Lúcies, els formatges són de Vilassar, però els repetitius, com que ja ho coneixen, doncs ja van directes, ja venen a buscar coses molt, molt en concret. No? Hi ha una sèrie de productes que són molt, molt repetitius. La fira fa 12 anys que s'organitza i serveix per dinamitzar la vida de barri. Ens trobem una vegada al mes i hi ha una certa fidelització. I a més fem tallers, cada vegada que venim fem tallers per les criatures. L'últim dissabte de cada mes es traslladen a la cantonada de Diagonal Gandesa, també a les Corts. Anar a la fira és sempre tota una experiència, ja que es compri o no, sempre es pot tastar alguna cosa bona. Gràcies. No, gràcies.